Em satisfà anunciar que la Diputació de Barcelona ha aprovat un pla de 50 milions d'euros adreçat als pobles i ciutats de la demarcació. L'objectiu de la Diputació de Barcelona és acompanyar els ajuntaments en aquells projectes que vulguin millorar la qualitat urbana i l'entorn urbà. Per això hem disposat d'aquestes ajudes per tal que al llarg del 2018 i 2019 els ajuntaments puguin desenvolupar aquells projectes que són imprescindibles per la millora d'aquesta qualitat urbana.